Gràcies a tots, gràcies per acompanyar-nos, benvinguts a Vallibona en un espai emblemàtic, simbòlic. Estem a l'antiga presó de Vallibona, reconvertida en espai sociocultural, un espai que suposo, no, segur que va veure coses molt desagradables. Agrair al Centre d'Estudis d'Esports el seu treball, sobretot el seu treball no d'ara, sinó de molt de temps, de molts d'anys en favor de la cultura de la comarca dels Ports, i agrair-los que hem pensat en Vallibona per portar l'exposició que ens permet conèixer un poc millor una etapa molt fosca de la nostra història, com la Guerra Civil va arribar a la comarca dels Ports i com va afectar a la comarca d'Esports. Gràcies, i Ernest mos comentarà un poquet millor en què consistir l'exposició. Sí. Bon dia, moltes gràcies per acudir, i sobretot moltes gràcies a l'Ajuntament, especialment a Juanjo, per la seva col·laboració en tot, en pujar el material, en penjar l'exposició, a Manel i als que ens han ajudat també, i a Vicent. Estem sempre molt ben acollits així a Vallibona, hem fet diferents actes. Vam presentar també el llibre de la guerra a dalt, com el presentarem ara. I aquesta exposició està comissariada per Ricard Martí, que és l'autor del primer llibre, que es diu Primavera del 38, i després també va coordinar un segon llibre que us ensenyaré a dalt, que és Els bombardejos silenciats. Hi ha els bombardejos que coneixem dels Stuka i també dos bombardejos a Morella i un a Rossell, que segurament no era Rossell on anava, però bé, ja ho llegia el llibre. Bé, l'exposició és molt senzilla, parlo de l'exposició per ella mateixa, només comença a tenir una cronologia. Després hi ha diferents panells de mapes que orienten. Justament el final el tenim aquí, la base del nord, diu que justament ara és el mateix dia d'avui. El dia 16 d'abril van entrar a Vinaròs, els nacionals, van arribar. Però clar, això era el 38, per tant, ja fa uns quants anys. Bé, com està explicada, més que jo, que no soc especialista en història ni en res de les coses, però podeu veure els diferents panells i crec que és prou representativa del que va passar. Sobretot se centra l'any de la primavera del 38, quan es perd Terol i ja comença l'ofensiva per baixar fins al mar. Veureu, ara no sé exactament, no està així, és a l'altre d'allà, l'exèrcit republicà, l'única batalla que va guanyar va ser a Sant Joaquim de la Medalla, la resta sempre anava perdent, van fer tenalla i després van arribar a Vinaròs. Estarà molt ben explicat el llibre de Primavera del 38, i pensem, ho hem organitzat així perquè pensem que és un bon pròleg al llibre que presentarem de Joan Lluís Porcar, perquè ens emmarca justament en la guerra que ell també tracta i després en la repressió franquista i després en la recuperació de la memòria i en aquesta visió ciutadana que ell té anat al llibre. Si voleu estar uns moments per així, quina hora tenim?